L'any 2012, la Biblioteca de Cardedeu va rebre més de 92.000 visites, el que ha suposat 33.000 préstecs en un any. Però aquestes visites no tan sols són visites pel servei de préstec de la biblioteca, sinó per tots els serveis que ofereix a la vila de Cardedeu. Home, la crisi econòmica ha tingut bastant a veure, perquè el servei de wifi es fa servir molt i el servei d'internet i més també. El préstec de llibres ha augmentat bastant i suposo que també es deu al fet que la gent es qüestiona si és millor treure-ho de la biblioteca o comprar-se-ho. Potser des de la inauguració hi va haver com un auge i ara s'està com estabilitzant l'ús de la biblioteca. Del que sí estem molt contents és que més de la meitat de la població de Cardedeu té carnet de biblioteca i això vol dir que un moment o altre la fa servir. Aquest any s'han fet més activitats comparant amb l'any passat, eh? No sé si hi havia una diferència de 30 activitats més. Bueno, i també s'han diversificat i per l'any 2013 hem començat amb també activitats noves. Les activitats infantils també tenen molt bona acollida. Gràcies al bon funcionament de la biblioteca i les ajudes de l'Ajuntament i la Diputació, s'han pogut fer noves adquisicions de llibres i material que s'apropin més a l'interès actual de la població i també a la secció de novel·les, les pel·lícules de l'Esbarjo Verdi i llibres infantils.